Bé, bona tarda a tothom. Iniciarem aquesta reunió de la secció de Ciències Biològiques, que la d'avui té una certa llargada, però la iniciarem, com sempre, donant prioritat al que són els discursos de presentació. En aquest cas, doncs, tenim el discurs de presentació d'en Ramon Gomis, que és conegut sobretot naturalment en el món de la medicina. Haig de dir que és un personatge important que crea una certa enveja, i aquest és un element important també en el món mediterrani, que vivim d'unes enveges considerables. Ell ha sigut director d'aquest institut de recerca de l'Hospital Clínic. Ja sabeu que l'Hospital Clínic era l'hospital històric, però sent històric també formava part d'aquesta història de la Universitat Espanyola, que era aquella història que en Josep Pla no posava gaire bé. En canvi, hi va haver un moviment a partir de ja fa anys en el que es va potenciar la universitat, es va donar empenta, sobretot en els aspectes, diríem, científics, però també en altres, d'humanitats. I com a resultat d'això, doncs, hi va haver aquest institut de recerca Pisunyer, que fixeu-vos que té el nom de l'Institut de Recerca que va fer la Mancomunitat i que va fer el gran desenvolupament de Catalunya en un cert període, i que doncs, ens va crear una enveja a tots. Ja sabeu que és un institut que ha tingut molt èxit des del punt de vista de la recerca, que ha tingut èxit fins i tot des del punt de vista social. Tots hem comentat així sota veu, doncs, de que les germanes Koplovich havien sigut, doncs, inversores d'aquest institut, i això hem tingut de superar aquesta enveja i aquests mals sentiments que tots tenim en el món de la universitat i de la recerca, per tal d'apreciar, doncs, el treball considerable que han fet en Gomis i que van fer prèviament també doncs en Rodés. Com se diu? Joan Rodés. Joan Rodés. El Joan Rodés. Fixeu-vos que la meva edat m'afecta considerablement, perquè el Joan Rodés era un company meu de curs i amic de sempre, però que passa que en un moment donat, doncs, et perds una mica. Doncs bé, avui tenim l'oportunitat de saber la història directament explicada, ara deixant a part ja les bromes, etc., doncs, directament explicada, doncs, pel mateix Ramon Gomis, amb un tema d'una importància molt considerable, que és el de la diabetis mellitus, que, com sabeu vosaltres, doncs, representa una afecció, una malaltia, doncs, que té una extensió considerable, afectant a diverses edats, etc. Doncs bé, jo em sembla que amb això us he dit allò que volia jo dir, que és posar en el context en el que estem, doncs, l'activitat d'en Gomis. Doncs dono la paraula a en Gomis. Moltes gràcies, president. Gràcies per venir aquí aquesta vesprada. Intentaré una mica, d'una manera, doncs, el més, potser, menys complexa possible, explicar, doncs, uns anys de recerca situada amb la cèl·lula beta dintre del mar, en el mar de la Facultat de Medicina, l'Hospital Clínic i després el que ha sigut l'Institut d'Investigacions Biomèdiques August Pisunyer. Dir que la història de diabetis canvia d'una manera molt important amb el descobriment de l'insulina. El descobriment de l'insulina suposa un canvi en l'expectativa de vida, fonamentalment d'aquells joves, infants i joves,
que patien de diabetis mellitus, que ara en diem tipus 1, i en aquell moment no hi havia diferències, però s'adonen que amb insulina aquella expectativa de vida canvia moltíssim. El que és important per mi és que, i crec que per l'escola en la que nosaltres estem, a la facultat, a la universitat i també al propi hospital i a l'IDIBAPS, és que en un moment determinat aquest descobriment, que possiblement s'ha atribuït a Banting i Best, però possiblement hauríem de dir que va ser MacLeod i Banting els que, i possiblement MacLeod va ser el gran impulsor d'aquest descobriment, doncs, de la manera que van impactar Catalunya. Com vostès potser ja saben, Banting havia estat a la Primera Guerra Mundial aquí, a Europa, era un fisiòleg, probablement va conèixer els treballs de Paulescu, que era un romanès molt intel·ligent, molt interessant, però un home difícil, que havia estat a París i després havia tornat a Bucarest, i possiblement, quan va tornar a Estats Units, van a veure en MacLeod i el va suggerir la possibilitat de modificar el que allò ja s'estava fent, una extracció àcid alcohol del pàncreas per obtenir el que en deien inicialment la islatina, l'extracte d'illots pancràtics. Jo diria que MacLeod es va fiar relativament de Banting, no li va posar una gran ajuda, Bell era un estudiant, però van avançar i, de fet, després ja va invertir molt més MacLeod en que aquest procediment anés endavant. En qualsevol cas, hi havia Carrasco i Formiguera, si tu, en aquell moment, Estats Units, es va assabentar realment de com avançaven els canadencs en aquest projecte. Va ser clau el contactar amb el seu mestre, amb el seu mentor, amb August Pissonyer, i això va fer que retornés més aviat a Barcelona i potenciessin, doncs, tant amb August Pissonyer, que dirigia l'Institut de Fisiologia, i després amb el mateix Carrasco i tot l'equip, jo diria que també en Pissonyer es fiava relativament, com en MacLeod, d'en Carrasco, i va buscar altres bàsics que l'ajudessin, i va tirar endavant, doncs diríem, el fet que, debatint una mica la prioritat amb els anglesos, fóssim el primer país a Europa que apliqués la insulina a malalts. De fet, ells van fer, com és ben conegut, i el doctor Corbella ho ha explicat alguna vegada, doncs un extracte àcid alcohol i van començar-lo a aplicar en humans. El tema és que l'expectativa de vida als anys 40 va canviar moltíssim amb el descobriment de la insulina. Aquell nen que tenia una expectativa de vida als 10 anys d'un any va recuperar 34 anys d'expectativa de vida. Va ser un descobriment important. Evidentment, més important a la gent jove que ara avui sabem que tenen la diabetis tipus 1, insulinodependent o diabetis juvenil, com s'ha anomenat. El problema que va sorgir va ser les complicacions. No hi havia dubte que una persona que tenia un any d'història amb la seva diabetis no feia complicacions de la seva diabetis. No hi havia retinopatia, no hi havia nefropatia, no hi havia una història suficient. I el gran debat va ser que va començar a aparèixer la ceguesa, va començar a aparèixer la nefropatia, la gangrena, amb una freqüència molt elevada, i es va començar a debatre si això era producte de la pròpia història natural de la malaltia, dels anys d'evolució de la malaltia, i formava part de la base etiopatogènica de la malaltia i no del control de la malaltia, que era el gran debat. De fet, aquest va ser el debat que vam viure nosaltres. Aquest debat el vam viure nosaltres i vam viure els metges que treballaven a l'Hospital Clínic als 70-80. Eren inevitables la retinopatia diabètica? Era inevitable la ceguesa? O era evitable i alguna manera de control... Perdó, l'he tancat, però no... No, es veu que no és això. Perdoneu, eh? Havia posat modo avion, però no ha sigut suficient. Llavors, doncs, això era un punt molt important, és a dir, com el control de la diabetis podia influir d'una manera important o no. I aquest tema tenia un problema fonamental. I nosaltres el teníem, aquest problema. Nosaltres podíem fer una glicèmia amb sang un cop a la setmana. Això no era suficient per saber com estava controlat un malalt que patia de diabetis. Nosaltres podíem recollir la glucosúria 24 hores, però això no ens deia el control. Deia, i a més no podíem recollir l'orina cada dia i determinar la glucosúria. A més, en aquell moment, que això ho fèiem amb Feeling A i Feeling B,
i que era d'una complexitat elevada. Això ho sabeu els bioquímics que heu treballat als laboratoris durant anys. Evidentment no teníem la química seca, el que ens ha permès després el control capilar de la glucosa. I d'altra banda era difícil. Pirard va ser el primer que va fer recollir l'orina, d'esmorzar, dinar, dinar, sopar, i tota la nit, i va ser el primer home que va publicar en una revista, doncs, avui dia, de baix impacte, a vegades els millors descobriments apareixen en revistes de baix impacte, doncs va publicar un treball interessant on va dir que probablement això era degut al control. Era un home molt acurat, faria nota a totes les glucosúries, i va trobar, amb una estadística bastant primitiva, aquesta relació. Però va ser un descobriment que no coneixíem, que era la hemoglobina glicada. Nosaltres sabem que la glicació d'una proteïna dependrà del substracte, una glicació no enzimàtica, una glicosilació no enzimàtica, o dels enzims, és a dir, de l'activitat enzimàtica. I va haver un grup americà, un investigador persa, afincat als Estats Units, que va ser el que va començar a parlar de la glicació no enzimàtica de la hemoglobina com un possible marcador de control de la diabetis. I fixeu-vos si això era poc important, que al cap de 15 anys, nosaltres l'any 80, amb unes microcolumnes i publicat en una revista també de baix impacte, ens plantejàvem si l'hemoglobina glicada podia ser un índex de compensació de la diabetis, si això ens podria utilitzar. I això ho fèiem amb microcolumnes que fabricàvem gairebé artesanalment. No hi havia la cromatografia establerta que avui hi ha. I, de fet, al cap de 2 anys es va iniciar aquest estudi que va canviar el paradigma de la diabetis, que va ser l'estudi DCTT, Estats Units, que va durar 6 anys, que va començar 2 anys més tard que nosaltres fèiem aquesta pregunta, que se la feien també els altres investigadors, i van demostrar que un control intensiu de la diabetis protegia la retinopatia. I vam descobrir que el control metabòlic de la malaltia era molt important. Ja no es tractava que el malalt estigués asimptomàtic amb la insulina, sinó que aconsegui un bon control. I a partir d'aquí vam canviar la mirada, vam canviar la visió del problema. És a dir, vam pensar que podia haver-hi una altra mirada diferent i que no es tractava de substituir el producte de la cèl·lula beta, en aquest cas l'insulina, sinó el producte i el sensor. És a dir, que era tan important el sensor com el producte. I a partir d'aquí nosaltres vam orientar, i no nosaltres, sinó molta gent, a la cèl·lula beta. I per què la cèl·lula beta? Doncs la cèl·lula beta, tant la diabetis tipus 1 com la tipus 2, és una cèl·lula que es perd la massa beta cel·lular, la massa global de cèl·lules es perden amb el temps. La diabetis tipus 1, durant molts anys van pensar que era una malaltia infecciosa i inflamatòria. De fet, encara ara tenim la visió que si és un virus que és el primer desencadenant. De fet, això va ser un treball de Gebs. Gebs era un belga molt interessant, i el vaig conèixer, que va ser el primer que va mostrar, un patòleg, que va demostrar que els nens que morien de diabetis tipus 1 tenien aquesta infiltració linfocitària. I la infiltració linfocitària no la va relacionar amb l'autoimmunitat ni amb res de res, com un procés inflamatori, un procés possiblement desencadenat infecciós. I anys més tard, tant el Westermarck com l'Ann Clark, aquest és un treball de l'Ann Clark, vam treballar nosaltres amb l'Ann Clark un temps, i la doctora Nubials, a l'hospital, a l'IDIBAPS, van demostrar que els dipòsits de amiloid eren molt importants al cèl·lula beta. No és l'amiloid idèntic que tenim a l'Alzheimer, després veurem com diabetis tipus 2 amb el temps i Alzheimer s'estan relacionant moltíssim, però sí que hi ha uns dipòsits d'amiloid, però també hi ha una pèrdua de massa beta cel·lular. I tot això va canviar encara més el paradigma en el moment que en Botazzo, que era un investigador jove italià que va anar a estudiar altres anticossos a Anglaterra amb la senyora Doniak, es va anar en compte que agafant sèrum de malalts amb diabetis tipus 1 posant-lo davant d'un substrat de pàncreas, d'un pàncreas humà, feien aquesta reacció. I va definir que la diabetis podia ser una malaltia autoimmune. I això va canviar el paradigma de pensar que la diabetis tipus 1 no era una malaltia fonamentalment infecciosa, degenerativa, com possiblement la diabetis tipus 2 ho és, sinó que hi havia una base autoimmune a aquesta malaltia. I de fet nosaltres vam anar amb el doctor Ricard Pujol, que en aquell moment estava a Londres i que va venir incorporat aquí, precisament de mà del doctor Foz,
va publicar aquests treballs a Nature, va venir aquí i vam treballar amb ell, amb aquests anticossos, i vam relacionar aquests anticossos, l'agressivitat immune, amb la pèrdua de massa beta cel·lular. Vam publicar un treball aquí on se demostra que el C-pèptid, que és una molècula de trencament de la proinsulina amb insulina C-pèptid, doncs els que tenen anticossos molt potents, la història natural se perd molt més la funció beta pancreàtica. Per què ens serveix això? Per què? Quina és la pregunta que ens fem això? Doncs que el procés és un procés agressiu, que la diabetes és una malaltia contínua i que la massa beta cel·lular es perd amb el temps. Tant la diabetes tipus 1 com la tipus 2. És a dir, un noi que té diabetis a l'inici, doncs pateix diabetis, tindrà un 20% de la seva massa beta cel·lular. Un senyor que comença amb una diabetes tipus 2 potser tindrà un 80%, però al llarg del temps la massa beta cel·lular anirà perdent. I això ens ha fet pensar com recuperar la cèl·lula beta. No hem de recuperar només la insulina, sinó com recuperar la cèl·lula beta. Els físics, no sé si aquí hi ha algun físic, ens dirien que ja inventarem un mini pàncreas artificial amb sensor i insulina secretora. Nosaltres, que estem a la biologia, pensem que ens ho ha de donar la biologia. I tenim tres opcions, n'hi ha més. El trasplantament, la replicació de les cèl·lules residuals, que per alguna cosa són residuals i deuen tenir alguna càrrega que fa que hagin sigut resistents al primer atac immune o infecciós immune, i la neogènesis, que sigui la diferenciació de precursors, en aquest cas ductals. Nosaltres, aquí també, amb en Ricard Pujol, al seu primer moment, a Badalona, però nosaltres al Clínic, vam començar els primers a Europa, i junt al grup d'en Pippelers a Brussel·les, a aïllar illots pancreàtics humans. I aquests illots pancreàtics humans, que aquí estan tenyits per ditizona, que és un colorant que funciona molt bé quan hi ha zenc, vam agafar i vam pensar que trobaríem dos fórmules. Una, que amb aquests illots pancreàtics, vam aconseguir un projecte europeu en aquell moment important, podríem arribar a tractar la diabetis, cosa que com després veureu que no va anar, i l'altra, que podríem aprendre moltes lliçons doncs, tinguent illots humans i no illots d'arrossegadors. De fet, aquí nosaltres vam fer alguns trasplants d'illots a l'Hospital Clínic, això és un treball que portava en Conjet i Esmatges, que portava la part clínica nostra, i que amb el grup de fetge vam inventar una tècnica que fos menys cruenta, que era passar un catèter per la vena jugular i arribar al fetge, els patòlegs, que hi tinguin sempre una bona relació, de fet, ens van ajudar a que això fos menys cruent i no fos simple cateteritzant la vena porta. La realitat, ens vam donar compte d'una cosa, que posàvem illots, milloràvem, però al cap de poc temps tornava la diabetis. Havíem de tornar a posar illots, tornava a millorar, per tant, acabaríem no posant insulina, una dosi d'insulina, sinó posant cada 3 mesos illots pancreàtics humans, amb la dificultat d'obtenir illots pancreàtics humans i donants de cadàver. De fet, hi va haver un grup canadenc, que va publicar al New England dient que ho havien arreglat tot. De fet, aquests resultats eren a 6 mesos, al cap d'un any, i havien donat tres dosis d'illots, això al cap d'un any, un percentatge molt gran, havien tornat a la diabetis. I de fet, llavors se va començar a pensar que si la massa beta cel·lular era insuficient o altres coses. Nosaltres hem pensat que part del problema és obtenir cèl·lules beta en quantitat i no a partir dels donants, i que aquestes cèl·lules beta les poguessin modificar per fer-les més tolerants, per adaptar-les, etc. Aquesta és una línia que ha fet molta gent, i que hi ha molta gent que està treballant al món. Cèl·lules mare embrionàries, progenitors pancreàtics, reprogramació, etc. Nosaltres hem pensat, en principi vam començar a intentar obtenir, això és una site population, d'una població de ductes pancreàtics, d'intentar obtenir doncs, cèl·lules que identifiquéssim que fossin capaces de transformar-se en cèl·lules productors d'insulina. La realitat és que aquestes cèl·lules expressen insulina, com poden veure vostès aquí, insulina pèptid C, però que són poc funcionals. Responen malament a la glucosa. Tenen una resposta molt prima. Per tant, no som capaços, d'expressar insulina, però no la maquinària de regulació de la insulina. Aleshores vam abordar això d'una altra manera. Això són cèl·lules, diríem, mare, cèl·lules estem, que hem tingut, hem fet una retroprogramació a partir de fibroblastes, hem passat això i hem aconseguit doncs, cèl·lules, com altra gent, que produeixen insulina. Amb resultats tan mediocres com tothom,
perquè són cèl·lules que sí que en algunes condicions milloren una mica la resposta a la glucosa, però tenen una funcionalitat baixa. A part, tenen un altre problema, és que moltes d'elles el cariotip és correcte, però se tornen ràpidament a posicions prèvies a la que és doncs, el fenotip de cèl·lula beta. Darrerament, amb millors resultats, hem treballat directament a partir del fibroblasta. Directament a partir del fibroblasta. Hi ha poca gent que treballa directament a partir del fibroblasta amb diabetis, amb cèl·lules beta. I fent canvis en la cromatina i canviant factors de transcripció, aconseguim un fenotip de diabetes de cèl·lula beta. Desapareixent el fenotip, i també de cèl·lula glucagó i cèl·lula somatostatina, desapareixent el fenotip del fibroblasta. Això ho aconseguim igual amb fibroblasta sota la pell d'un noi que té una diabetis que un noi que no tingui una diabetis. Aquestes cèl·lules, quan les agrupem d'una forma, diríem, tridimensional, milloren molt la resposta a la glucosa. I tenen resposta a calci. Per tant, tenen els canals de calci, els que treballen els canals de calci saben la importància que té el canal de calci per estimular la secreció d'insulina. Quan se despolaritza la cèl·lula beta, doncs, aquest, a través del tancament de canals de potassi o a través del receptor del sulfonurè, etc., aquí té importància. I aquí responen bé. És dir, és possible que aquí hi hagi una mica més d'història, però hi ha encara molt de camí per recórrer. Anem al camí pedregós, però hi ha altres maneres d'enfocar el problema. Un dels problemes que vam veure és per què es morien les cèl·lules beta quan les trasplantàvem. I es vam donar compte, analitzant, que aquestes cèl·lules revascularitzaven molt malament. Quan algú trasplanta un ronyó o trasplanta un pàncreas, arregla molt l'arquitectura vascular. I, per tant, li connecta el vas. Quan nosaltres trasplantem cèl·lules, hem d'esperar que les cèl·lules endotelials creïn neovasos. I trasplantem el fetge en un altre lloc i això és complicat. Nosaltres vam posar a punt un model, paral·lelament es van avançar uns noruecs, que ho van publicar en una revista més rellevant, posant illots de ratolí o de rata a l'ull. Per què l'ull? Perquè l'ull, els que treballen en immunologia saben que és un òrgan que està immunoprotegit en part. És a dir, per tant, tolera molt bé el posar els illots durant un temps sense immunosupressió. Per tant, això ens evita el biaix de la immunosupressió. Posant aquests illots, a més, podem veure per un microscopi confocal com van seguint aquests illots amb el temps sense necessitat de sacrificar l'animal. Posant a punt aquesta tècnica, se'ns va ocórrer, perquè hi havia treballs, entre ells un de la Fàtima Bosch i alguns altres internacionals, on demostraven que modificant els factors de creixement endotelials creixien tant, fent teràpia gènica, que al final se menjaven la cèl·lula beta. Eren tan importants que no quedaven cèl·lules beta, proliferaven tant. Nosaltres ens va ocórrer una idea que venia d'un treball que havíem fet prèviament en tungstat sòdic. I havíem treballat amb el knockout d'una fosfatasa PTVB. I aquesta fosfatasa és reguladora, amb uns mecanismes que podríem explicar a llarg temps, de les cèl·lules endotelials. Però té una regulació més afinada, diríem, per dir-ho en paraules senzilles. I quan nosaltres posem illots de PTPV negatius, knockouts, que evidentment frenem, diríem, inhibim aquesta fosfatasa, veiem com millorem molt el trasplant. I el que veiem molt bé és que millorem molt la revascularització. És a dir, trobar cèl·lules i millorar la revascularització són els dos pilars fonamentals perquè un dia tingui èxit la teràpia cel·lular. Tot està una mica verd, però és un camí per seguir. Una altra cosa que és interessant és pensar que el trasplant sempre serà agressiu, difícil, hem de veure l'òrgan, i hem de pensar si hi ha altres estratègies, sobretot amb diabetis tipus 2, on hi ha una massa beta cel·lular important. I nosaltres pensem que aquesta estratègia ve perquè la mort de la massa cel·lular, la mort cel·lular és important, però queden unes cèl·lules remanents. I hi ha diferent gent que estem pensant que pot ser interessant, evidentment, evitar l'atac immune, però també estimular la regeneració de la cèl·lula beta. Si nosaltres fóssim capaços, la gent que treballa amb nanovacunes, la gent que treballa amb vacunes dendrítiques, amb diabetes tipus 1, parant l'agressió immune, malgrat tot ens quedarien cèl·lules beta remanents poques i hauríem d'estimular aquesta regeneració.
Com estimularem aquesta regeneració? Nosaltres pensem que si protegim les cèl·lules noves i estimulem la regeneració, això pot millorar. De fet, bé, potser m'allargo una mica, però nosaltres creiem que millorar aquesta massa beta cel·lular pot evitar la diabetis i sobretot si a més fóssim capaços d'aturar l'apoptosi. És aquest l'ideal. Bé, l'ideal seria comprimit que donéssim als nens amb risc, amb un haplotip de risc per diabetes tipus 1, uns anticossos circulants que encara no s'ha mort la cèl·lula beta i li poguéssim generar tolerància als... Però això no n'hem sortit. De fet, hi ha molta gent que va treballar, i nosaltres també vam treballar, amb la nicotinamida, perquè si dones ciclosporina, evidentment que atures l'agressió immune, però entre prendre insulina o prendre ciclosporina, escolti'm, jo em quedo amb la insulina, perquè la ciclosporina tindrà un dany renal, tindrà tots els efectes, i per tant no té un impacte negatiu sobre algú que té una expectativa de vida molt bona i una qualitat de vida molt bona. Nosaltres vam pensar en la nicotinamida, perquè la nicotinamida és un inhibidor de l'activitat de la poliADP ribosa sintetasa, que s'activa en el moment que hi ha un trencament del DNA per una agressió. Té una importància sobre la síntesi proteica i vam pensar que portaria la síntesi d'insulina. La realitat és que nosaltres havíem fet bastants treballs sobre això, publicats a diferents revistes, i no vam pensar que per aquí anaven els trets. Malgrat tot, Europa va fer un trial molt important amb nicotinamida que va donar resultats negatius. S'han fet molts trials amb anticossos contra monoclonals, contra la decarboxilasa ciclotàmica, etcètera, i no s'han sortit. Nosaltres també vam pensar en el tungstat sòdic, i d'aquí el tungstat sòdic perquè pensava que vindria algú dels que havien treballat el tungstat sòdic, entre ells el doctor Guinovart. De fet, el tungstat sòdic, com saben vostès, el wolframat o tungstat, hi ha moltes fórmules de naturalesa. De fet, aquesta és l'escalita, és del Pirineu, és una peça del Pirineu, i la podem trobar. El tungstat s'ha utilitzat com a metall en moltes coses, la pel·lícula Hilda ens ho explica ben bé, doncs, per moltes coses, sobretot per les armes. Les sals de tungstat, com passa amb el vanadat, amb el molibdat, doncs són inhibidors de fosfatases. I com inhibidors de fosfatases, per via oral s'han preconitzat. Per què el tungstat i no el vanadat, que utilitzeu tots al laboratori? Perquè el tungstat és un inhibidor més dolent de fosfatases i té especificitat per algunes. Jo crec que perquè és més dolent, per tant, té menys toxicitat. La realitat és que vam treballar un temps amb el tungstat, nosaltres molt orientats a la cèl·lula beta, pensant que l'activitat, la fosforilació de l'insulin promoter factor, PDX i alguns altres factors de transcripció seria important per millorar la massa beta cel·lular. Aquí tenen vostès resultats en tungstat sòdic, doncs com baixem la glucèmia, això podria ser responsabilitat de, com veiem aquí, d'haver creat més cèl·lules beta a prop del ducte, o podria ser, com han dit altres, perquè millora l'eficiència a l'insulina, i és cert, a fetge o amb altres teixits. De fet, nosaltres aquí vam demostrar que a les diabetis tractades augmentaven les cèl·lules positives a insulina, també el factor promotor de la insulina, vèiem que augmentava la replicació i disminuïa l'apoptosi. Per tant, alguna cosa passava a la cèl·lula beta. De fet, aquestes cèl·lules que nosaltres recuperàvem tractades, aquí són molts treballs els que han fet sobre això, doncs milloraven la secreció d'insulina. Aquí una diabètica en tractat no respon a la glucosa, blanc i negre, i aquí respon a la glucosa. Per tant, quin és el missatge que nosaltres anem? Cert, podem recuperar cèl·lules beta. En tungstat, no. Perquè la dosi que nosaltres hauríem donat a tungstat té un impacte molt negatiu sobre la salut de les persones. Què ens pot servir aquesta lliçó? Aquesta lliçó ens ha servit perquè en el moment que hem entrat al camp de l'òmica hàgim pogut estudiar dianes possibles terapèutiques, dianes del tungstat sòdic. I per això hem arribat a la PTPUB. Per això hem arribat a altres, hem arribat a RKIP, hem arribat a altres coses, algunes d'elles que potser podrien tenir una expectativa més específica. Però has de tenir realment el producte específic per aquesta diana i has de moure aquesta diana sense moure altres i això té una complexitat. Fem una altra mirada al tema. Si nosaltres anem a buscar una droga, anem a buscar un fàrmac i no anem a la lliçó de la fisiologia, possiblement, ens trobarem que possiblement aquest fàrmac té uns impactes molt, pot ser negatiu sobre la salut. I nosaltres vam pensar una altra idea. Quan nosaltres
veiem una persona que té diabetes, una persona que acostuma a ser obesa, que té una resistència a l'insulina, té inflamació, té canvis en la microbiota, té un procés inflamatori crònic, té resistència a l'insulina, i mentre la cèl·lula beta és capaç de respondre a aquest augment de resistència a l'insulina, aquest senyor no pateix diabetis. I en certa manera la diabetis és una defensa per no arribar a pesar 500 quilos. És a dir, comença la resistència a l'insulina, hi ha un moment que fracassa la cèl·lula beta. I quan fracassa la cèl·lula beta, doncs aleshores baixa la secreció d'insulina i aquesta insulina resistència apareix la diabetes tipus 2. Però hi ha unes fases prèvies, que és l'obesitat. I l'obesitat, si nosaltres mirem aquí tenim la glucèmia, fixeu-vos que amb un obès, aquí tenim el volum de massa beta cel·lular. Quan és intolerant, baixa, quan és diabètic, baixa. Però la fase d'obesitat és hiperinsulinèmica i hi ha hipertròfia i hiperplàsia cèl·lula beta. Específicament els models animals, això es veu molt. Tanmateix, a la diabetes tipus 2 augmenta molt l'apoptosi. Si la glucosa o la lipotoxicitat juguen un paper, aquest seria un altre camí. Nosaltres volem enfocar aquí l'estudi d'una manera diferent. Què mirem nosaltres? Nosaltres pensem que el teixit peripancreàtic ha estat donant senyals al teixit pancreàtic, perquè el diàleg entre teixits és molt important. Hi ha un crosstalk, hi ha un diàleg entre teixits. No podem analitzar els teixits individualitzats. Està molt bé la patologia cel·lular, però hi ha una interacció i això cada vegada ho veiem més clar. Nosaltres vam agafar teixit peripancreàtic i vam incubar el secretoma en cèl·lules beta. I vam començar a analitzar aquest teixit peripancreàtic com modificava la cèl·lula beta, si és que la modificava. I vam observar, vam començar a treballar amb diferents aspectes. D'una banda, vam analitzar la metabolòmica, quins metabolits s'agregava aquest teixit adipós enfront d'aquest teixit gras, enfront del teixit control, amb animals. Vam analitzar la proteòmica, també, quines proteïnes hi havia. Vam analitzar la transcriptòmica dels illots pancreàtics del teixit adipós. I vam intentar veure si en tot això vèiem alguns camins que ens expliquessin el mecanisme com la cèl·lula beta donava o no donava... Perdó, el teixit gras donava o no donava senyals a la cèl·lula beta. De fet, aquí tenim diferents senyals, diferents clústers que podem després reagrupar i podem anar a trobar línies que podem estudiar fins a quin punt després amb l'animal noquejat o no noquejat específic realment poden ser útils o no poden ser útils. Nosaltres vam trobar algunes coses interessants, Una d'elles és veure que les proteïnes Friesel, que són les proteïnes reguladores de la via de Wien, podien ser interessants. I malgrat que jo crec que ara hem avançat molt més en altres estudis que ja no mostraré, vam veure que noquejant amb illots pancreàtics amb un silent, un silent, les proteïnes aquestes Friesel, com les vèiem nosaltres inhibides quan hi havia aquest procés de relació entre el teixit gras amb obesitat i no obesitat, estimulàvem la replicació de les cèl·lules beta. Això passa amb obesos sense cap altre problema. Evidentment que no és l'efecte tan brillant que trobàvem el tungstat sòdic o amb altres, però hi ha un augment. De fet, quan anem als animals, i anem a aquest animal genèticament per un defecte de leptina, veiem que aquest animal té aquesta proteïna Friesel baixa i té proliferació de cèl·lula beta. Si anem a la rata fa-fa, també trobem que té baix i té proliferació de cèl·lula beta. Però si agafo illots de donants obesos versus no obesos, doncs també veig que aquesta proteïna està baixa. És a dir, aquell obès que està replicant està expressant aquesta proteïna Friesel, la via de Wien, que és molt interessant, els metges per la insuficiència cardíaca, per moltes coses, pels estudis, té interès també a la cèl·lula beta. Evidentment, això, molts anys, porto treballant diabetes des de l'any 70, doncs són 46 anys, hem treballat en molts camps i hem treballat molt amb cèl·lula beta. Cert que nosaltres pensem que els metges clínics, i aquí no hi ha avui el doctor Vilardell, però m'ho diria, realment l'aproximació a la diabetes, a la recerca, és complexa. Metges clínics, cada vegada més, la recerca, en diem translacional, té un impacte molt fort, un coneixement ja no molecular, sinó molt complexa,
que sobretot amb els estudis que tenim ara, que no hi ha un PhD en DI, com potser hauria de ser a la universitat, és difícil el nostre apropament d'una manera conceptual potent a la recerca biomèdica. Però sí que nosaltres, com a clínics, si sabem el llenguatge de la ciència bàsica, podem agafar i podem tenir un diàleg profitós amb els bàsics, els que fan la ciència bàsica, ser capaç, després d'aquests descobriments, veure si realment quins són aplicables a la pràctica clínica. Això, que la medicina translacional ha sigut una aposta de l'IDIBAPS. I aquesta aposta que vam compartir amb en Joan Rodés i amb altres persones que han sigut pioneres al nostre institut, crec que és un bon model en aquest moment, el model canviarà, els models canvien, en aquest model per avançar en la medicina. Quin és el problema que tenim nosaltres? I deixi'm que faci una mica. Que fixin vostès, a l'Institut Nacional de Recerca, cada vegada hi ha menys metges que es dediquen a la recerca biomèdica. Podem acabar amb el paradigma de que un dia tinguem biomedicina sense metges, que només tinguem biomedicina sense metges. Això seria un fracàs molt gran i estem veient que realment no aconseguim, doncs, anar en paral·lel, que seria l'ideal, metges i bàsics per avançar en la recerca biomèdica. I un altre aspecte, doncs, que la indústria farmacèutica inverteix molts recursos en recerca, però fixin vostès que les molècules bàsiques noves, realment allò que canvia la salut de les persones, té molt poc impacte aquest augment, perquè moltes vegades són còpies del mateix o fàrmacs amb un poc impacte sobre la salut de les persones. Evidentment, tot això que he dit és vell i nou, és a dir, no és res nou. La gent se casava igual i celebrava els banquets, doncs, fa molts anys enrere i tots se sentien satisfets i es feien la fotografia a rigor. És a dir, res canvia. Jo voldria apostar per una altra ciència que no fos la ciència de l'etamendi, que era una ciència molt subjectiva i que deia, pel nostre camp, en el camp del metabolisme, feia aquest vers. I a vegades no voldria caure en aquest parany. I deia, consells per una vida sana, la prevenció. A vegades una ministra a mi em deia que això la diabetes ho arreglaríem corrent molt i menjant poc. Doncs això és el que deia l'etamendi, vida honesta i ordenada, usar de pocos remedios y poner todos los medios de no apurarse por nada. La comida moderada, ejercicio y diversión, no tener nunca aprensión, salir al campo algún rato, poco encierro, mucho trato y continua ocupación. Nosaltres pensem que l'Etamendi, doncs, potser, jo crec que no va ser un gran poeta, va ser un bon professor, va ser un bon dibuixant, a la Facultat de Medicina tenim dibuixos, pintures molt maques d'ell, però jo crec que la resposta, doncs, està en la ciència, i la ciència biomèdica. El que passa que ens passa, doncs, que no sabem a vegades si estem fent una medicina prou innovadora, si donem resposta al repte social, si estem fent una endocrinologia, que és el camp que he treballat jo al segle XXI, o no deixem de repetir coses que ja estan molt conegudes. O jo crec que ens passa com el borratxo, que està buscant la clau aquí i li ve el policia i li diu, escolti'm, què està buscant? Diu, la clau, perdut la clau. Diu, on la busca? Diu, on l'ha perdut? Diu, allà, però aquí és l'únic lloc que hi ha llum. Doncs aquí nosaltres, a vegades, amb la nostra recerca, també estem buscant el lloc on hi ha llum, el lloc que els altres treballen, el lloc on hi ha el més impacte, i a vegades oblidem que la recerca és un espai de les idees. I res més, que tingueu una bona primavera. Obrim un torn de preguntes perquè la presentació ha sigut prou suggerent per això. Jo per trencar una mica el gel, perquè sempre que costa una mica això. La primera qüestió és de que fa molt temps que se sap que hi ha la diabetis tipus 1 i la tipus 2. Jo no sé si la terminologia ja és equívoca. És a dir, es tracta d'una mateixa malaltia que afecta en un període de la vida i afecta en un altre període de la vida, o es tracta de dues malalties diferents que tenen una característica comú i és una mancança en el metabolisme de la glucosa.
A veure, jo crec que de la diabetis estem classificant no per la etiopatogènia, que seria la classificació correcta d'una malaltia. Nosaltres tenim una pneumonia per pneumococ i tenim el pneumococ. Nosaltres no tenim, amb diabetis, som molt secs de quina és la causa primera de la diabetis. És probable que la diabetis tipus 1 tingui un desencadenant que quan veiem l'auto, la immunitat, això sigui un amplificador i que el desencadenant, com ha sigut temps abans, no som capaços de detectar-lo. Què tenen en comú la diabetis tipus 1 i la tipus 2? Això és una classificació que pot canviar i canviarà. Perquè el dia que sapiguem l'etiopatogènia, potser la diabetis tipus 2 hi ha altres, com avui dia sabem que hi ha diabetis monogèniques amb herència autosòmica dominant, i per tant es canviarà el paradigma. El que nosaltres creiem és que la diabetis tipus 1 i tipus 2 té una cosa en comú, la inflamació. És a dir, són malalties en què hi ha un procés inflamatori potent. Evidentment, a la diabetis tipus 1, aquest procés inflamatori va lligat a l'agressió que pot haver sofert i, per tant, tindrem una infiltració, però tindrem una sèrie de cèl·lules molt lligades a patrons inflamatoris. A la diabetis tipus 2, probablement aquesta inflamació és més crònica i possiblement hi ha factors de malaltia degenerativa. Aquest és un camp de debat molt important. És a dir, no ho coneixem bé. No ho coneixem bé, i abans parlava, sembla que era amb el doctor Corbella, de la relació de l'Alzheimer, per exemple, i la diabetis. Avui dia sabem que s'està volent treballar en fàrmacs antidiabètics per l'Alzheimer, perquè es pensa que la senyalització a la insulina pugui tenir a veure amb zones determinades del cervell. Jo diria que som molt secs a saber què és la diabetis i la classificació és per sortir al pas. Els metges a vegades classifiquem calaixets per entendre's a nosaltres, però jo diria que no sabem la causa excepte les monogèniques, excepte l'autoimmunitat, però poquet. Però t'atreviries a dir que són dues malalties completament diferents? No ho sé, no ho sé, no ho sé. El doctor Font. Jo podria felicitar el mateix gran, perquè ha fet una conferència magnífica. No? Primer, felicitar-te, Ramon, perquè has fet una magnífica conferència que m'ha fet recordar realment les sessions aquelles apassionants que teníem amb en Ricard Pujol Borrell i amb tu, doncs, al Clínic, i a vegades també a Can Ruti, doncs, parlant i fent el que va ser motiu d'una quantitat de treballs que tu poses aquí. No? Veiem les coses llavors més factibles, més fàcils, amb l'entusiasme doncs, que venia el Ricard Pujol doncs, de l'estància amb la Dònia, que amb el Botazzo, etc etc. I anant seguint, evidentment, doncs, aquest procés. Jo, aquesta pregunta que ha fet el president m'ha fet recordar una cosa curiosa, perquè fa més de 50 anys, perquè amb la en el meu cas, ja puc comptar per dècades, hi havia discussions a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques entre els dos principals endocrinòlegs que hi havia a Barcelona, que era el doctor Nogales i el doctor Vilaclara. El doctor Vilaclara de Sant Pau era un acèrrim defensor doncs, de que eren dos malalties diferents. No? I l'altre, doncs, que no, una. I això eren uns debats tremendos quan hi havia molt pocs coneixements. Jo he intentat contestar el que Ramon Gómez no t'ha contestat, jo diria que com a clínic, la forma pura, però la forma que comença la diabetes infantil, etc., que necessita insulina, si no es mor, com es moria abans de començar la insulina, no té res que veure amb la diabetes de l'adult, que és un procés molt crònic, que pot durar dècades i que té el seu procés. O sigui que des del punt de vista clínic, el diagnòstic d'una diabetes amb un nen de 5 anys, marca la vida i s'ha de donar insulina si no es mor com abans del 23. Tot el tema de la relació de la diabetes tipus 2 amb la resistència insulínica, amb la inflamació, amb una sèrie de factors que són complexíssims i que probablement estic d'acord amb ell, està una mica disgregat i que comprèn diversos tipus de subtipus de diabetes tipus 2, estic d'acord. No? El diabetes tipus 1 sembla realment que és una malaltia autoimmunitària, sembla. I ara els dic, ja sé que en fi, tu tens molts més coneixements que jo, però la impressió és que hi ha uns marcadors genètics que
indica predisposició, uns anticossos que podem detectar abans de que comenci la malaltia i senyal de que els illots estan afectats per una insulitis, per una infiltració. I, per cert, que hi havia estudis que ara fa temps que no en sento parlar, no sé si tens alguna informació, dels malalts que s'havien pogut detectar en fases molt precoces que encara tenien una reserva insulínica, que s'havien fet alguns intents de tractament que jo sàpiga tampoc han reeixit. No? Simplement això i felicitar-te perquè has fet una magnífica conferència. El doctor Laporte havia demanat la paraula. Li passeu, sisplau. Gràcies. En primer lloc, moltíssimes gràcies per aquesta conferència. Ha estat estupenda, per mi una experiència molt bona. I moltes felicitats per la teva trajectòria professional que he admirat des de fa anys, perquè per la continuïtat, per la solidesa, per tot, per com és de compacte des del punt de vista de trajectòria i de coses fetes. Però et volia preguntar una cosa que a mi últimament em preocupa molt. Com és que amb una malaltia tan prevalent i també de conseqüències potencials tan greus s'hagi avançat tan poc en tot el que ens has explicat? Llavors, et volia preguntar, tu que ets un investigador que has tingut moltes relacions internacionals, com t'has sentit en comparació amb altres àrees de la medicina, en els finançaments públics, sobretot europeus, perquè aquí no hi havia tantes polítiques, diguéssim, d'investigació. I com en diabetis s'ha menys tingut tota aquesta recerca, que és la que ens ha possiblement de portar a guarir la malaltia, com a mínim en alguns pacients, perquè, com has explicat molt bé, hi pot haver diverses formes. No? Per què s'ha fet tan poca investigació bàsica? Bé, és difícil contestar aquesta pregunta, i gràcies pels vostres comentaris, doctor Foss i doctor Laporte, però jo crec que la bona recerca es va focalitzar molt temps en les complicacions. És a dir, hem avançat en un aspecte, hem sigut capaços d'aturar la retinopatia i la nefropatia en part i en part hem millorat el pronòstic d'aquests malalts. I això podria ser un tema de focus, de possiblement la morbilitat, és a dir, el que preocupava de la vida dels malalts era aquest. Això seria la cara bonica de la moneda. La cara per a mi lletja de la moneda és que en general quan tu estàs en debats amb el món, i per això he posat aquesta darrera diapositiva, del món d'on poden fer grans inversions en el camp de la diabetis, em sembla que a vegades estem amb una malaltia crònica, estic parlant sobretot de la diabetis tipus 2. Jo diria que la diabetis tipus 1 s'avança molt més i és una malaltia que té un futur proper, possiblement, que resoldrà, que millorarà molt i que hi ha molts camps interessants que es treballa. Però la diabetes tipus 2 s'han invertit molts diners en tornar a fer una mica del mateix, en baixar un punt l'hemoglobina glicada, en trobar un... Jo sempre dic que s'ha anat a buscar aquell antidiabètic que no doni hipoglicèmia, que no augmenti pes, que baixi una mica la pressió arterial i que realment... I poqueta cosa més. I que baixi un puntet, mig puntet l'hemoglobina, que pots aconseguir amb una... ben fent bé l'exercici i la dieta. Aquest ha sigut el focus. Per què no s'ha anat més enllà? Doncs jo crec que ningú ha fet un esforç de trobar aquell fàrmac que realment modifiqui la malaltia. I ha anat, en certa manera estem parlant de quina és la primera opció de tractament, quina és la segona, quina és la tercera, i a veure, farem quatre fàrmacs. Quatre fàrmacs crònics que jo crec que tothom ja s'ha adaptat a aquesta competència. Que evidentment demostrem que baixem la retinopatia diabètica no pel fàrmac, sinó pel control de la glucosa, també baixaríem amb un braç ben fet, dieta i exercici. Anem a mirar com realment això ho fem sense hipoglicèmia i amb pèrdua de pes i baixant la pressió arterial, també ho faríem si fessin bé exercici i dieta, i el braç que ho fan bé també evoluciona força bé. I llavors el pas següent és... Perdó, la malaltia evoluciona, va perdent la massa vascular i arribem a l'insulina. Jo diria, o a vegades ja arribem al mal control crònic, jo diria que, cert, és una malaltia complexa, és una malaltia degenerativa, relacionada amb l'edat, els dos factors són l'edat i l'obesitat,
Evidentment que hi ha factors d'estil de vida com la pròpia nutrició i l'exercici que poden aturar aquest procés o poden lentificar aquest procés, però la recerca difícilment ha anat orientada a resoldre el problema de la malaltia. No hi ha, jo diria que no hi ha cap línia de recerca capaç d'anar a veure per què aquesta cèl·lula beta o per què aquesta resistència a la insulina no es pot tractar d'una altra manera. A mi m'ha semblat entendre que les teves línies de recerca sí. Com? A mi m'ha semblat entendre que les teves línies de recerca sí que pretenen abordar això. Les nostres línies de recerca que pretenen abordar és entendre per què hi ha una fase. A veure, per què podem anar també al nadó? Perquè quan neix un nen té una fase encara de replicació i d'adaptació. Si nosaltres som capaços durant la gestació, durant la velocitat, d'adaptar la nostra massa beta cel·lular i, en certa manera, frenar una apoptosi, que sempre hi ha un balanç, hi ha d'haver-hi situacions en les quals nosaltres hem de ser capaços de dominar. Aquesta és la nostra hipòtesi de treball. I això és qüestió d'investigar profundament això. Però, ja et dic, l'acadèmia s'hi dedica, però les grans companyies que imparteixen grans sumes, jo el puc dir amb experiències pròpies, no estan interessades en aquest camp de desenvolupament. Medicaments que ni curin ni matin. Hi ha una pregunta allà. Sí. Sí, comença tu, després passes... Perdó, per deformació professional. I reitero l'enhorabona tant per la constància com pels resultats obtinguts. Què hi ha de debò d'evidència científica, no en què la dieta i l'exercici ajudin, no? Sinó en què siguin un factor de risc o possiblement desencadenant. Però jo llegeixo de tot, i no conec el tema de la diabetis a fons ni molt menys. És a dir, les dietes prèvies poden ser un factor que augmenti el risc o no té res a veure, i això ho portes a dintre, dit d'una manera molt simple? El camp de la nutrició, que vostè coneix molt millor que jo, és un camp en què hem estudiat algunes coses, però tenim grans buits, i vostè ho sap tan bé com jo, en el camp de la diabetis. Nosaltres creiem que hem arribat a saber que en el camp de la diabetis, perquè ens ve l'experiència d'en Joslin i del segle XIX, la reducció de carbohidrats, sobretot de succió ràpida, té uns avantatges. Després Jenkins va demostrar que la fibra té un impacte. Hem avançat amb els greixos, parlat ja de greixos saturats, monoinsaturats, poliinsaturats, etc. Sabem que és un omega-3, però hem treballat molt poc encara a quins micronutrients i macronutrients tenen un impacte sobre la història natural de la diabetis. Camps, per exemple, d'aminoàcids, que poden tenir un paper important, perquè sabem que són importants en el funcionament i en el manteniment de les cèl·lules betes, hem treballat poc. La taurina, per exemple, la leucina en alguns aspectes, per exemple, la betaïna. Hi ha molts factors aminoàcids, factors proteics, que hem treballat poc. El camp, i aquí vinc el que deia el doctor Laporta, el cap de la ciència bàsica en diabetis no ha tingut el suport que ha tingut el camp de la fàrmaco. No? Hem estat una època molt orientats a la química. A la química com un pas posterior als extractes de plantes. No? I probablement hem analitzat poc la nutrició. El que sí que sabem és que si nosaltres posem mesures nutricionals adequades amb una població d'alt risc a tenir diabetis, el risc relatiu de diabetis al cap de 5 anys baixa un 50%. I és més eficient això que donar metformina. Per tant, la metformina, que és el més, diríem, és una biguanida amb un baix impacte de complicacions, a part dels gastrointestinals, que en té, però en té menys, en té un percentatge que, déu-n'hi-do, a vegades que les que dona, però poc, és la primera opció de tractament, doncs, donant metformina amb gent amb risc, que per tant, l'única fase és retrasar la pressió, perquè estàs fent tractament ja abans d'hora, diríem, no té l'impacte que té les mesures nutricionals i l'exercici. Dietes, per exemple, riques en alguns aminoàcids, de fet s'ha estudiat molt la betaïna, de la quinoa, per exemple,
o, per exemple, animals, el peix, s'ha dipatut molt sobre el peix, les incorporacions de taurina, té uns avantatges probablement sobre els clock genes, els gens reloig, la cèl·lula beta, pot tenir un avantatge, i tot això és molt important per a la supervivència de la cèl·lula beta. Però en sé poc d'això. No hauria de saber més i no sé gaire. Molt bé, vols passar, sisplau, la darrera pregunta, perquè tenim una mica de feina, bé? Bé, jo també m'afegeixo. Les felicitacions, ha estat una xerrada molt interessant. Només dues coses. Una, des d'un punt de vista de la diabetis 1, les perspectives jo crec que són bones. No? Fa un any i mig va sortir el treball del Douglas Melton, que lograva ja regenerar illots amb rata. Té dues filles diabètiques, està a Harvard. Jo crec que aquest és un dels futurs i que nosaltres ho veurem. Les causes de la 1 és complicada i les causes de la 2, m'ha agradat aquesta resposta final, perquè jo crec que aquesta epidèmia que tenim d'obesitat acompanyada de diabetes tipus 2 ve fonamentalment de la dieta i de la manca d'exercici. I aquí juga, jo crec, un paper clau cada vegada més clar la fructosa. La fructosa, que és un additiu alimentari, el fructose corn syrup, una llauna de Coca-Cola, 35 grams, un gin tònic, 25 grams. I aquesta fructosa és un tòxic metabòlic perquè els animals no estan preparats per aquestes concentracions de fructosa i se salta tota la regulació metabòlica. Llavors, jo crec que... Sí, sí, per tot. Jo crec que s'hauria de fer un esforç de tots, de pedagogia i de prevenció d'aquesta obesitat que cada vegada més tenim a sobre. Cada vegada n'hi ha més. Molt bé, doncs moltes gràcies.